La nostra recerca va sortir una mica de la confluència del món més de la salut, de la meva formació inicial com a dietista nutricionista, més una formació més social que vaig adquirir en un màster en pedagogia social que vaig fer ja vinculada al grup de recerca CITIC, que és on després vaig desenvolupar la meva tesi doctoral. I dins de tot el que vaig aprendre en aquests dos àmbits em vaig quedar amb el concepte de capital social, que són aquells recursos als quals accedim gràcies a la xarxa de relacions que tenim com a persones. I en la meva tesi el que vam intentar estudiar és com el capital social de l'entorn de la família, de l'entorn de l'escola, de l'entorn de la comunitat i de l'entorn dels companys influeixen l'estil de vida d'adolescents entre 14 i 16 anys. Una mica els resultats el que ens van indicar és que la influència més gran de la família és palesa especialment en l'alimentació més bàsica, l'alimentació dels àpats principals, tot allò que té més a veure amb les tries saludables, mentre que els companys es relacionaven més amb les tries de snacks, productes més esporàdics, la pràctica o no d'activitat física, hàbits tòxics com el consum de tabac o alcohol i també en l'ús de l'oci tecnològic. La comunitat i l'escola tenien un efecte més aviat petit.